Hola, bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta jornada, aquest acte de presentació dels ajuts Activa Startups. Benvinguts, com us deia, a una jornada que esperem que sigui profitosa per un tema que és cabdal pel futur de l'economia del país. Estem en uns moments de canvis, estem en un moment de canvi tecnològic, de canvi de tot tipus, i ens sembla que és fonamental introduir la idea de la innovació com a part nuclear de la competitivitat del nostre país, de les nostres empreses, i que aquesta innovació vingui de la mà de la col·laboració. Entenem que la col·laboració és una de les formes que més hem de reivindicar a l'hora de buscar la competitivitat del nostre país entre tots els sectors, entre el govern, les institucions, les empreses, i també entre les empreses. En aquest sentit, el programa que presentem i que animem a que us hi sumeu és aquest programa que té com a objectiu que es trobi la innovació, que es treballi la innovació en base a la col·laboració entre pimes i startups. Empreses que a vegades s'assemblen però que a vegades són molt diferents i que ens sembla que poden tenir una capacitat d'ajudar-se mútuament extraordinària. Voldria compartir amb vosaltres quatre idees de context, més enllà d'aquesta idea de què va el programa, que crec que ens ajuden a situar una mica on som i per què és necessari que busquem la innovació a través de la col·laboració. La primera és que estem en un moment en què hi ha molts sectors que s'estan disruptint, és a dir, que hi ha una revolució en com es fan les coses. I aquests sectors poden ser molt diversos i aquesta disrupció pot ser molt ràpida i fins i tot pot ser que no ens n'adonem. Però hi ha alguns criteris o hi ha alguns indicis que ens diuen si un sector està a punt o no de ser disrupit, de si està a punt o no d'experimentar un canvi molt profund. Aquests factors són, per exemple, que apareixen grans empreses tecnològiques dins d'aquest sector. Un altre és que apareixen milers o centenars d'empreses de startups petites que silenciosament es van posant en diferents nínxols d'aquest mercat o d'aquest sector. També l'aparició de grans inversions en el sector, principalment a través d'inversió nacionals i internacionals, i també canvis en les pautes de consum dins del sector. Aquestes són algunes dels indicis que ens indicarien que en un sector s'està coent una disrupció important, una disrupció que podria canviar per complet, de forma radical, la manera d'operar, la manera de vendre, de comprar, etc., d'aquell sector. Per tant, ens ajudaria a activar-nos amb la necessitat d'innovar i d'estar alerta dels canvis que puguin venir. La segona idea, que una manera molt exitosa d'innovar és fer-ho a través de la definició de reptes. I això només cal veure què ha passat amb el coronavirus per adonar-se de que ha sigut un èxit esclatant, en el sentit de que si es defineixen bé els reptes, s'alineen molt bé els objectius, de forma que l'empresa és capaç de posar-se a treballar amb un objectiu molt concret i assolir resultats de forma molt ràpida. Amb el coronavirus, per exemple, l'objectiu o el repte que era assolir les vacunes, per exemple, ha sigut un èxit esclatant, o també, per exemple, com hem aconseguit fer que moltes empreses ajudessin a desenvolupar de forma rapidíssima respiradors o altres elements que eren necessaris en el tractament del coronavirus, no? Per tant, aquesta idea de treballar per reptes en mercats que poden ser disruptius en els propers anys és molt poderosa. Una altra de les idees que crec que és important compartir és que el nivell d'evolució de la tecnologia és tan ràpid que l'amenaça o l'oportunitat, vist en positiu, de canvi és en pràcticament qualsevol sector. Això passa perquè les tecnologies són extraordinàriament potents i són transversals, des de la intel·ligència artificial, l'internet de les coses, el blockchain, la computació quàntica, són tecnologies que es poden aplicar a pràcticament qualsevol mercat, a pràcticament qualsevol sector, i això fa que la possibilitat de canvis profunds sigui palesa, sigui important, sigui una realitat a gairebé qualsevol sector. La quarta és que la innovació, com deia al principi, es pot fer de moltes maneres, però em sembla que n'hi ha una que és la que nosaltres més potser podem incentivar, que és la col·laboració, la innovació en base a la col·laboració. És a dir,
aquella innovació que no la fa l'empresa a soles, no la fa l'empresa de portes endins, sinó que la fa en col·laboració amb altres agents que poden ser institucions, com per exemple institucions de recerca, universitats, etc. O també poden ser altres empreses, que aquesta és en particular la que l'objectiu d'aquesta jornada d'avui és la que us volem explicar amb aquests ajuts que són exactament perquè les pimes sàpiguen innovar a través de la col·laboració amb les startups. Entenem que es poden crear unes sinergies molt importants entre aquests dos tipus d'empreses, no? Per exemple, perquè les pimes acostumen a tenir una xarxa comercial consolidada, tenen un coneixement profund del seu sistema productiu i un coneixement també molt profund del seu mercat i del seu sector, i que això combina molt bé amb el que tenen les startups, que és aquesta flexibilitat, una visió escalable del seu model de negoci i segurament un control o un coneixement més profund d'alguna d'aquestes tecnologies disruptives. Per tant, la combinació de startup amb PIME fa un binomi que té un potencial innovador extraordinari, que és justament del que es tracta amb els ajuts d'Activa Startup. Per tant, jo no m'allargo més. Em semblava important posar una mica de context de per què volem posar a la banya, volem insistir en aquesta col·laboració entre empreses, explicar que el binomi, com deia, de startups i pimes és extraordinàriament potent i que nosaltres, com a acció, com a departament d'empresa, ens posem al servei d'aquesta ajuda, al servei de les pimes per assessorar-les, acompanyar-les en com fer aquesta innovació amb les startups, una innovació, com deia, col·laborativa, que em sembla que és una de les que poden tenir més recorregut en el nostre país. Jo ho deixo aquí i passo la paraula a l'Albert, em sembla, que introduirà el següent ponent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Molt ben explicat. Ara, com deies, li passarem la paraula al Jordi Llinares. El Jordi és subdirector general de Digitalització de la Indústria i Entorns Col·laboratius del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme. Bon dia, Jordi. Gràcies per estar aquí i tot teu. Endavant. Bon dia, Albert. Moltíssimes gràcies a tothom. Moltíssimes gràcies al director, a Lluís. La veritat que recolzar el que ell ha dit, el que ell ha ficat damunt de la taula. La innovació pot vindre de moltes formes, està clar, però una d'aixes aquests canals pot ser, i és aquest programa, i sobretot és molt important la innovació en la PIME. Jo crec que aquest programa, com veurem en els pròxims minuts, tinc 20 minuts, no, Albert, me pareix, per a fer l'exposició, doncs jo crec que queda més o menys clar, i jo crec que anem a ficar una eina, no, damunt per a tothom, però sobretot per a les xicotetes i mitjanes empreses, que va ser molt, molt, molt interessant. Vaig a compartir una presentació que, a veure, un momentet, que tinc per ací. I es veu? Es veu bé la presentació? Sí que es veu, sí. Endavant. Perfecte. Molt bé, doncs, bueno, de què anem a parlar, no? Bueno, el primer de tot, agrair a la Generalitat i a Acció tota la disposició que ells tenen per a la dinamització, per a sempre, perquè ja, a més, venim treballant ja fa molt de temps en altres programes que eren altres Activa, en Activa Indústria sobretot, però que anem a fer l'ampliació i per això tenim ara l'Activa Startups. Jo crec que és un programa molt bo, que ja ve d'un programa pilot que vam fer fa uns anys que s'anomenava Activa Reptes, i d'això ara en els fons europeus anem a recolzar i anem a potenciar això, no? De què anem a parlar, no? De què anem a parlar els pròxims minuts? Bueno, doncs, de què són aquests 8 punts que sí que m'agradaria tractar, i que després jo sé que faré la meva exposició, però que estic a la vostra disposició, a la disposició de tota la gent que ens està veient ara mateixa,
que és en relació a tots els dubtes que puguen haver de programa que tenim ara mateixa. No? De què va el programa? És el que anem a fer-ho, és el primer que anem a tractar. Segonament, anem a parlar de com es fa la gestió, a qui va dirigit aquest programa, quins són els passos que tenen que fer les empreses per a sol·licitar aquest programa, no? La valoració, com es va fer la valoració de les candidatures, després qual és el procés de creació de la solució, què financiem i, per últim, la justificació i el pago de les ajudes, no? De què va aquest programa, no? I què és el programa? Quina és la idea d'aquest programa, no? I aquest programa és, com havia parlat abans, és un programa que ve d'un programa que teníem abans, o que un programa pilot que vam fer abans, que era, vam fer 3 anys abans de la pandèmia, de fet, que era de reptes industrials. I reptes en el qual les empreses, empreses ja consolidades, volen solucionar determinades funcionalitats que tindrien que contractar o que tindrien que repensar ells i que no tenen, al millor, la capacitat o no tenen el temps per a fer-ho, i el que plantegen és el repte per a que una startup que generalment, bueno, pues que té una capacitat d'innovació, una capacitat, són empreses més xicotetes i que són més dinàmiques, pues puguen respondre d'una forma àgil a aquest repte, no? I d'això va això, vull dir, és ficar en un context de qual és el repte d'una empresa i qual és la solució que una startup pot fer. És un win-win, per què? Perquè nosaltres, i com anem a veure ara, la empresa va tindre una solució de baix, no va pagar res d'això. Per l'altra banda, una startup va treballar, anem a ficar diners per a que la PIME contracta la startup i pague aquests serveis. I per últim, que tinga, con lo cual, que aquesta startup tinga ja una experiència, tinga un nou client, un potencial nou client, i això és un win-win que generem per a anar creixent, per a que la empresa ja establecida i que ja tinga una activitat puga continuar creixent i continuar fent coses que siguin més dinàmiques i que siguin més innovadores, però també que la startup pues agafi una experiència i puga anar creixent a la mateixa banda que ho fa l'empresa, no? Com ho fem? Bueno, pues el que fem és aquesta resolució de reptes és les startups plantegen, les pimes plantegen aquests reptes. Nosaltres fem un treball conjunt de tractar de ficar en comú a les startups i a les empreses per a crear aquestes solucions i aquestes solucions innovadores, no? El repte és molt important que siga clar, per què? Perquè puga generar propostes que aleshores siguin bones i que siguin bones per a la PIME. Vull dir, perquè la PIME ficar en comú aquestes propostes a la PIME va ser una part fonamental de lo que anem a fer i lo que anem a fer en aquesta dinamització, no? Aquests reptes tenen que ser rellevants pel seu negoci, evidentment que ser susceptible d'innovació. Moltes voltes la xicoteta de mitjana empresa no està familiaritzat en el que és la I+D+I i en el que suposa el que s'anomena les TRLs, no? O sea, és les Technology Readiness Levels, i així estem parlant de TRLs molt altes, vull dir, TRLs que siguen de 7 cap amunt i que siga el que és la xicoteta, que és lo que és la innovació, no? I això, familiaritzar, que la empresa estiga propera a aquest concepte de l'innovació és altra de les coses que nosaltres anem a fer la difusió, no? També, per últim, és
és normal, però bueno, tenim que ficar-ho, no? Unes paraules clau que ajuden a aquesta orientació. Això també és important per a buscar la startup i per a buscar aquesta solució. Plantejar aquests reptes ajuda a les startups, no? Evidentment, però ficar l'objectiu, que és l'objectiu que ja està molt clar, que és aquest impuls a la xicoteta de mitjana empresa i ficar en comú la startup és l'objectiu que és, com hem parlat abans, és l'objectiu que nosaltres tenim. Vull dir, és crear un cadre de treball que siga fonamental per a anar endavant i per a que es vagi creixent dues empreses, no? Les startups i les xicotes i mitjanes empreses. Per què parlem també de sectors a la convocatòria de Catalunya? Bueno, en el cas, això ho estem fent en totes les comunitats autònomes i sí que és de veres que en Catalunya és qualsevol sector d'activitat va ser on ens anem a focalitzar. Hi ha altres comunitats que han fet el sector del packaging, estem tancats en altres sectors, agroindustrial, o sigui, que a Catalunya és de veres que, bueno, pues que està obert i això jo pense o pensem que va ser més fàcil que qualsevol empresa puga ficar damunt de la taula els seus reptes i que una varietat general i gran de startups puguen presentar projectes per a aquestes reptes. Com es fa la gestió? Bueno, pues, són ajudes a xicotetes i a mitjanes empreses, que es fa per un procés d'invitació. La intensitat de l'ajuda serà del 100% i l'import serà el màxim de 40.000 euros. Les ajudes es van per mínimis. Mínimis és les ajudes d'estat, per a qui no estigui familiaritzat amb això, les ajudes d'estat poden anar per, o les ajudes que donen les administracions públiques poden anar o bé per mínimis, que és un màxim de 200.000 euros per empresa en 3 anys, o per reglament d'exempció per categories. Vull dir que això és un reglament europeu que fixa determinades excepcions per a poder fer per a poder donar diners, no? I per a poder fer diferents activitats. Mínimis sí que és de veres, és el més ample, però és el més limitat en el que limita més en quant a la quantia. Però entenem que això estem parlant de pimes. Les pimes generalment no demanen tantes ajudes com grans empreses i bueno, pues, aleshores pensàvem que era la millor fórmula per arribar. A qui està dirigit això, no? Pues, bueno, pues, a pimes de Catalunya, bàsicament. És, com hem parlat i com ha parlat el director, és un projecte d'innovació oberta, és en l'àmbit de transformació digital, en l'àmbit d'incorporar tecnologies emergents, que això a més és tecnologies emergents, vull dir, impressió additiva, artificial intelligence, big data, de totes formes l'ordre de bases l'hem ficat abans i facilitarem aquesta presentació, però bueno, sí que és de veres que bueno, pues, tot el que es coneix com tecnologies emergents i la transformació i també l'altra línia que ens dona la Comissió Europea és per als fons Next Generation és en relació a la transformació a una economia que siga verda, no? I això és la focalització de lo que es vol portar endavant amb aquest programa, no? Què és PIME? Bueno, PIME, parlava abans del reglament d'exempció per categories. Què és PIME? Pues PIME té que ser una empresa de, com a molt, 50 milions d'euros de facturació, com a molt 250 persones en l'estructura. O sigui, tot el que el reglament d'exempció per categories diu que és una PIME a tot el conjunt d'Europa. Té que tindre un centre de treball a Catalunya, té que estar, evidentment,
al corrent de les obligacions tributàries i a la seguretat social. I també té que el projecte, i això és molt important, que no és un requisit que ens ha ficat la Comissió Europea, és el DNSH, que és el Special Harm, no? Que no faça que el seu projecte no faça un trauma al sistema, al model del medi, que siga mal per a l'ambient, no? per a l'ecologia. I clar, això és important. Per què? Perquè nosaltres, i fico un exemple que vam tindre així al Ministeri d'Indústria, és que, per exemple, projectes que eren, al millor, de renovació del sector d'un maquinària dièsel, d'una fàbrica o sectors que eren, bueno, pues, de sector petroquímic, no podien financiar projectes que eren de renovació o de gestió, d'innovació, però que no estava enfocat en la reducció d'emissions i de més, pues no podíem financiar en fons europeus del Next Generation. I això és fonamental de cara als reptes, d'acord? I la xicoteta de la metge de l'empresa, pues, les empreses que fan eixa proposta, pues, tenen que tindre-ho clar, no? Tindre, evidentemente, té que ficar un repte d'innovació, no? I també tindre un compromís previ en alguna startup per aportar una declaració responsable per a fer la contratació a la startup. Les startups tenen que ser empreses que siguen de creació, pues, que siguen recent, o sea, que no més de 5 anys des que s'han fet, i bueno, que té que tindre, bueno, pues, dins del caràcter de la biotecnologia, energia o indústria, no? O sea, que té que ser una empresa que siga innovadora, que presente eixes característiques innovadores, no? Què és el que tenen que fer les empreses sol·licitants? Bueno, pues, tenen que fer una memòria que descriva la proposta del repte, tenen que ficar el document de compromís amb la startup. En cas de no existir aquest compromís, deberà ficar una declaració en la que se comprometa a que en el procés de resolució del repte participarà una startup. Això és fonamental. Es deu de sol·licitar com a mínim 3 ofertes de diferents startups, val? Això també és important tindre-ho clar, i bueno, pues, totes les declaracions que siguin necessàries, com havien dit, per exemple, del DNSH, que existin, no? per anar endavant en el programa. Les sol·licituds es fan a través de la Fundació EBI, que és la nostra acció, per dir, del Ministeri d'Indústria, i això estarà en la seu electrònica de la Fundació EBI. Anem a fer la valoració de les iniciatives? Tenen que complir uns reptes, els requisits, no? Que és la memòria, que té que ser una bona memòria, una memòria de repte que siga bona i que estiga ben fonamentada, i un document el document de compromís de la participació de la startup en el seu cas. Com a màxim hem fixat que siguin 85 mitjanes i xicotetes empreses. I bueno, pues, la valoració, els criteris de valoració són els que fica així, no? Que és una valoració del repte identificat i que i no solament el repte, sinó la proposta de resolució, el grau d'innovació de la resolució del repte, els recursos humans i materials que anem a fer o que van a ficar per a portar endavant el repte, i l'impacte social i econòmic i mediambiental. Tot està a la ordre de bases. Bueno, el procés de creació de la solució és un treball conjunt entre la xicoteta mitjana empresa i la startup,
tindran que fer la identificació del repte, la sol·licitud serà en un mes i després tindran 8 mesos per a portar el projecte, portar-lo a bon terme i que estiga fet. Què és el que anem a financiar? Bueno, pues, anem a financiar tots els gastos per a contractar a la xicoteta de mitjana empresa, per a que la xicoteta de mitjana empresa, perdó, contracte a la startup. No es poden contractar ni lo que és els gastos financers ni amortitzacions. Tampoc es considera subvencionable qualsevol impost que no siga susceptible de recuperació per al beneficiari. I, com hem parlat abans, el període per a fer això serà de 8 mesos. Per últim, la justificació i el pagament de les ajudes pues, tindran que tindre una memòria tècnica de totes les actuacions, una memòria econòmica, una relació de tots els gastos subvencionables, el detall de tots els ingressos que s'hagin fet, que hagin financiat l'activitat. També, en el cas que sigui l'empresa beneficiària no haurà presentat una sol·licitud de compromís en startup, dades identificatives de l'startup, l'àmbit de la seva activitat, documentació acreditativa també de la fecha de la constitució de la startup, perquè no l'hem fet després, la sol·licitud del pagament dels gastos i, per últim, la justificació de l'elecció de la startup seleccionada entre 3 ofertes sol·licitats si el gasto subvencionable és superior a 15.000 euros. Després farem la revisió per la nostra part, per part del Ministeri, per part de l'EOI i, per últim, es farà el pagament. I per a qualsevol, per a més informació, pues estem a la vostra disposició. Molt, crec que ha sigut 20 minuts, o sea, he estat puntual en l'exposició. Albert. Més clavat impossible. Moltíssimes gràcies, Jordi. Ja està molt ben explicat. Hi ha algunes preguntes ja al xat. Ara les anirem resolent per escrit. I també el Jordi ens ha dit que es quedaria una estona al final per acabar de respondre en directe totes les que puguem. Vale? Nosaltres també des d'Acció hem preparat una petita presentació per aportar alguns exemples de casos que hem trobat aquí i que s'estan donant de col·laboració entre PIME i fins i tot també gran empresa i startups aquí de Catalunya. Vale, llavors, fem una petita presentació, jo i la Lourdes, per explicar la plataforma, perquè diverses de les preguntes que surten és bueno, com es vehicularà això, com podem aconseguir aquests 3 pressupostos, etc. Ara ho explicarem jo i la Lourdes breument a nivell operatiu. Vale? Comparteixo un moment pantalla i llavors després anirem de seguida amb aquestes preguntes. Vale. Entenc que es veu. Vale. Segueixo. Vale. Com deia, aquest és el programa Activa Startups. Llavors, hi ha 2 convocatòries, ho ha dit el Jordi, però aquesta és una primera convocatòria i el segon semestre n'hi haurà una altra, ara ho explicarem. Vale. Recordar també que des d'Acció hem obert recentment una oficina per gestionar i explicar tot el que és aquest fons Next Generation. Vale? Tots els enllaços, la presentació, etc., ho tindreu tot, per tant, no heu de patir per això. Però sabeu que dins del web d'Acció hi ha un portal dedicat exclusivament a l'oficina Next Generation. Llavors, tenim un servei d'alertes en el que podeu anar rebent totes aquelles alertes que vagin relacionades o amb el tipus de beneficiari, doncs, si sou pimes o startups, aquells ajuts que us poden... que poden ser per vosaltres i també a nivell sectorial. Vale? Llavors podeu entrar aquí en el portal, inscriure-us en aquest servei d'alertes. Hi ha més de 2.000 empreses ja inscrites en aquest servei i anireu rebent totes aquelles noves ajudes que puguin sortir. Nosaltres des d'aquí d'Acció ja fa un temps que treballem amb el tema de col·laboració entre pimes i startups, com ha explicat també abans el director Lluís Juncà, però és veritat que en el darrer baròmetre de la innovació, quan es va preguntar a les empreses
que estaven ja fent innovació col·laborativa, amb quins agents estaven col·laborant, va sortir que l'agent considerat startup era un amb els que menys es col·laborava, no? en el 2019. Llavors, pensem que encara queda molt camp per recórrer i creiem que aquest ajut doncs, va en aquest sentit i per això és un ajut que ens sembla molt, molt adequat. Llavors, resumeixo breument el que ha dit el Jordi, explicant alguna cosa concreta de la convocatòria de Catalunya. Llavors, l'ajut és per pimes. Llavors, les beneficiàries han de ser pimes, perquè també ha sortit en les preguntes, amb la definició que hem comentat, i que col·laborin amb startups. Vale? Llavors, això és resoldre reptes d'aquestes startups adoptant aquestes tecnologies disruptives que comentava el Jordi per aconseguir la seva transformació digital i empresarial i, a més, amb un impacte mediambiental positiu, a nivell de sostenibilitat i economia circular. Els objectius de l'ajut, al final, és explorar i implementar noves solucions a través d'aquests reptes que es llencen, digitalitzar aquestes pimes i, al final, incorporar alguns elements que tinguin a veure, com deia, la sostenibilitat i l'economia circular. Això ho recalco perquè una de les preguntes que sortia és de quin sector pot ser l'empresa. Aquí a Catalunya, hi ha d'altres comunitats que han triat algun sector, aquí a Catalunya pot ser de qualsevol sector. I ara, en seguida, us posaré algun exemple de repte i crec que es veurà clarament. Aquesta primera convocatòria, com deia el Jordi, és per 3,5 milions d'euros. Calculant que els ajuts són de fins a 40.000 euros, doncs pot ser un màxim de 85 projectes els que s'aprovarien en aquesta primera convocatòria. Com deia, segon semestre s'obrirà una segona. I s'ha d'entendre que l'únic concepte subvencionable de cara a la PIME que rep l'ajut, l'única manera de justificar aquest ajut serà a través d'una o diverses factures que li presentarà l'startup dins del termini d'execució que es comentava. Vale? Qui pot llançar aquests reptes? I ara veureu la plataforma, etcètera, us ho explicarà la Lourdes. Qui pot llançar aquests reptes perquè les startups s'hi presentin? Qualsevol empresa considerada PIME. PIME és petita i mitjana. El Jordi ja xicoteta, doncs és el concepte de petita. I petita i mitjana s'entén tot allò, tota aquella empresa que tingui menys de 250 treballadors i tingui una facturació global de menys de 50 milions d'euros. Això és la definició genèrica de la Unió Europea. Per participar en aquesta convocatòria han de ser empreses amb seu operativa a Catalunya, amb un centre de treball com a mínim a Catalunya, i cada empresa podrà llançar un únic repte o es podrà presentar, diguem, a la convocatòria amb un únic repte. Vale? Llavors, caldrà que porti aquests tres pressupostos de tres startups diferents o una declaració o un informe justificant que no existeix cap altra startup a tot l'estat perquè és una tecnologia molt innovadora, patentada, etc. Vale? Llavors, com deia, aquests reptes de les pimes inicialment es presenten en aquesta plataforma. També les startups ja poden registrar-se en la plataforma i aportar les seves solucions. I dir, doncs jo tinc una startup basada en aquesta solució per tal de provocar aquestes reunions que ara ho explicarem. Què és considerat startup? Doncs tota aquella empresa tecnològica entre 0 i 5 anys. Vale? I com deia el Jordi, l'excepció són les empreses o startups biotecnològiques o relacionades amb la indústria i l'energia que poden tenir fins a 7 anys. Vale? Una startup, una de les típiques preguntes és si l'startup es pot presentar més d'un repte. Sí, perquè són les pimes les que, diguem, que emeten els reptes i les startups es poden presentar a més d'un. Vale? La intenció, per això, és que cada prova pilot correspongui a una pime i a una startup, però, òbviament, l'startup, com que no és la beneficiària de l'ajut, pot presentar-se a més d'un repte, sobretot si té algun tipus de tecnologia transversal. Aquí us he posat un llistat
de tecnologies considerades disruptives com a mínim efectes de la convocatòria i que estan incloses. Big Data o Data Analytics, intel·ligència artificial i dins les tecnologies que engloba, Machine Learning i el processament de llenguatge natural, visió per computador, impressió 3D, ciberseguretat, etc. Aquí teniu el llistat i posa, entre d'altres, a la convocatòria, per tant, encara n'hi ha més que estarien aquí incloses. Com deia també el Jordi, les pimes són qui presenten la sol·licitud. La memòria té una extensió màxima de 5 pàgines, per tant, s'ha de ser molt concret i molt concís en explicar exactament de què va el repte, la proposta de resolució, etc. I ja veieu que l'extensió i, per tant, l'esforç que requereix és considerable a nivell de ser concís, però també és una memòria molt limitada. No? Llavors, un document de compromís de la startup triada, si és que s'ha triat, o una declaració responsable de que es trobarà aquesta startup. Vale? Per tant, existeix la possibilitat de presentar només la sol·licitud i aquesta memòria sense haver encara triat una startup. Jo diria que el més recomanable és que ja l'hagueu trobat prèviament, perquè això facilitarà l'avaluació de projectes, facilitarà que pugueu tenir una millor puntuació, perquè ja esteu concretant la solució. Però, si no, es pot portar una declaració responsable conforme dins el període que teniu aquí s'aportarà aquesta startup i es presentarà aquesta solució. I, com deia, 3 pressupostos per tal de complir amb la llei de contractació pública i de més. Les sol·licituds es dirigiran en el portal. Ara mateix, ho vaig mirar ahir, es va tancar la convocatòria del País Basc i la propera que s'obrirà segurament serà la d'aquí de Catalunya. La previsió és que obri a principis de juny. Per tant, ara tenim aquesta feina d'identificació de tots aquests reptes, pujar-los a la plataforma i quan obri la convocatòria rebreu una alerta, estarà al voltant de principis de juny. Per tant, tenim alguna cosa de temps. I una vegada rebeu la resolució, teniu 8 mesos per executar el projecte. Com ha dit també el Jordi, els criteris de valoració són aquests 4. Jo us he afegit els percentatges de ponderació de cadascun d'ells. La valoració global del repte i la proposta de resolució és el que més puntua. Per tant, com dèieu, de ser concrets en explicar quin és el repte i la proposta de resolució. El grau d'innovació d'aquesta resolució del repte, també amb un 30% de ponderació. Els recursos humans, aquí seria l'equip dedicat a aquesta resolució del repte, especialment de part de la startup, i l'impacte socioeconòmic i mediambiental que generarà o s'espera que generi aquest projecte. També s'ha d'entendre que, a més de que hi ha un pressupost limitat, hi ha una puntuació mínima que s'ha d'obtenir en tots aquells apartats. I a les bases teniu una mica més concret explicat, en cas d'empat en puntuació, amb quins criteris es resol aquest desempat, si hi ha molta demanda. Vale? Però sí que, com a mínim, s'ha d'obtenir una puntuació mínima en tots ells, en tots els apartats. El calendari, ja per anar acabant, avui fem aquesta sessió de presentació. La primera convocatòria que s'obre, com deia, ara teniu aquest període de publicació dels reptes des de 28 d'abril fins a finals de maig, abans de que obri la convocatòria. La previsió d'obertura de la convocatòria és que obri de l'1 al 30 de juny i la previsió de resolució seria passat vacances de cara a setembre-octubre d'aquest mateix any. La segona convocatòria, si ara, per lo que sigui, no us dona temps, el que sigui, i voleu preparar-ho amb més temps, s'obrirà el segon semestre, diguem, o el quart trimestre de l'any. Farem la sessió informativa al voltant de setembre-octubre i el període de reunions i de presentació de les sol·licituds serà segurament abans d'acabar l'any. Entre novembre i desembre d'aquest mateix any, la resolució cap a gener del 23. Vale? Nosaltres hem preparat ja organitzat una sessió per a aquelles empreses que es preguntin, i ara posaré un exemple, com es fa aquesta definició del repte, què vol dir col·laborar amb startups, per a aquelles persones que els hi vingui bastant de nou,
Hem organitzat un curs que és una sessió d'un únic dia, prevista pel 5 de maig a les 4. Ja aquí tindreu el link d'inscripció, que ara us posaré pel xat. I a la pàgina web, on hi ha tota la informació del programa Activex Startups, també teniu el link per omplir el formulari i apuntar-vos en aquesta sessió. Vale. Vaig a la part de definició de reptes. Què s'entén per repte? Quins tipus de reptes hi ha? Doncs pot haver reptes de caire tècnic, començo per dalt, de solució fàcil o solució una mica més difícil. Hi ha reptes al voltant de la necessitat del client o dels usuaris, llavors aquí la solució pot ser una mica més oberta. Hi ha reptes de negoci, diguem, de model de negoci i de més, que poden tenir solucions més disruptives a partir d'aquesta aplicació de tecnologies que dèiem. Hi ha reptes interns que poden ser resolts directament per personal intern, que també es considera innovació oberta, tot i que sigui personal intern, i reptes col·laboratius que es poden fer amb tots els agents que explicava abans amb qui es pot col·laborar per fer reptes d'innovació oberta. I aquí us poso un exemple, que des del David, que treballa a Celsa, llavors sabeu que cada vegada que hi ha un gran congrés com el Mobile World Congress, el IoT Congress i demés, nosaltres sempre obrim també aquesta plataforma perquè les empreses puguin presentar el perfil de l'empresa que està buscant, a què es dedica, etc., i puguin plantejar també els seus reptes. ¿Vale? En aquest cas, per exemple, Celsa no pot participar d'aquesta convocatòria perquè és gran empresa, són més de 10.000 treballadors, doncs la poso com a exemple perquè m'ha semblat que està molt ben definit el perfil i també els reptes que planteja. El repte és important que tingui com a mínim aquests elements, que el títol ja sigui autodescriptiu i descriu bàsicament quin és el problema a què volem donar solució. Aquí està en anglès, perquè la plataforma del mobile la treballem sempre en anglès, però és un tema de detecció de fuites dels circuits d'aire comprimit que tenen a l'empresa. Llavors, si us fixeu al títol, ja és molt descriptiu. El primer que hem de fer just després és descriure el problema. Aprofundir una mica en quin és el problema que ens trobem. Doncs en tots els circuits d'aire comprimit amb el que tenim a l'empresa, doncs trobem que hi ha diverses fuites. I t'explica a continuació quina és la situació de partida. Diu, doncs ara mateix, amb una pistola d'aigua i sabó, doncs anem ruixant allà on creiem que hi pot haver la fuita i a partir d'aquí, doncs si hi ha bombolles, és un mètode molt rudimentari, doncs ara mateix com ho estan resolent. I explica la situació esperada. Ens agradaria, doncs, a través de qualsevol solució relacionada amb sensòrica i demés, trobar algun mecanisme per monitoritzar aquestes possibles fuites d'aquest circuit d'aire comprimit. Vale? I també és important explicitar el tipus d'acord que s'ofereix. Aquí s'ofereixen partnerships a través de RMSD. Això pot voler dir doncs, presentar-se a projectes europeus, fer algun tipus d'acord de col·laboració, prova pilot i demés. Vale? Aquí hi ha un altre exemple. També el títol s'explica com a mínim el que s'està buscant, es descriu el problema, la situació esperada. Aquest us l'he posat perquè ja pot indicar en algun moment doncs, quin tipus de tecnologies o quines són les dades que li agradaria que això aportés. Llavors, això també ho podeu afegir i ja està indicant d'alguna manera quin tipus de solució entreveu, perquè ja demana doncs, uns paràmetres que vol monitoritzar i demés. Aquí us he posat un esquema d'un repte, una mica quins són els elements bàsics que hauria de tenir. No? Això no cal que ho expliciteu tot a la plataforma, però sí que internament pensem que aquest ha de ser l'esquema del repte. I és un KPI aspiracional, quina és la situació a la que ens agradaria arribar i quina és la situació actual, quines són les oportunitats que podem tenir al voltant d'aquest repte, doncs temes d'automatització, millora de les instal·lacions i demés, les àrees de creixement on podem aquí, per exemple, l'objectiu era reduir la despesa energètica, doncs quines àrees de creixement tenim? Doncs un tema de fuites, un tema de medició, tema d'analítica i automatitzacions i quines limitacions també tenim a dins de l'empresa. Vale? Una altra de les preguntes que surt molt és el tema de bueno, què s'entén per prova pilot o prova de concepte, etc. Aquí us hem posat l'esquema de
en funció del tipus d'unitats en vertical que estan implicades, les business units que estan implicades de l'empresa i el nivell de maduració, diguem, d'aquella idea de menys a més d'esquerra a dreta. Doncs, diguem que la menys madura i que implica menys unitats de negoci per part de l'empresa, per part de la PIME, seria la prova de concepte, aquesta seria la menys madura, diguem. I a partir d'aquí, doncs, des del prototip, pilot, fins a l'MVP, serien totes les fases que podrien incloure aquest tipus de projecte de col·laboració amb startups que estem explicant avui. Vale? I això seria ja la definició del proof of concept d'aquesta POC, ja explicant doncs, quina és la situació actual, el problema, la idea, la tecnologia que s'entreveu que pot ajudar a resoldre aquest proof of concept. Doncs aquí es parla de machine learning per aportar a través de la monitorització, doncs, detectar a temps real doncs, on estan produint-se aquestes pèrdues d'energia, etc. I aquí es defineix una mica l'abast d'aquest proof of concept, no? Pues, quin abast tindrà, en quant a temps, equip dedicat, etc., tant per part de l'empresa com de la startup, i quins són els beneficis esperats. Això, hi ha moltes preguntes també al chat que van al voltant d'això. Teniu un esquema de memòria, teniu una plantilla en el text de convocatòria que tindreu quan s'obri la convocatòria, per tant, teniu la plantilla de memòria perfectament explicada. I ja, finalment, per acabar, us poso tres exemples molt ràpids de projectes de col·laboració entre empresa i startup. Això és l'empresa Gomacamps, una empresa dedicada al món del paper. Poso aquí per simplificar una imatge a la seva web, però fan tot tipus de paper ara mateix i estan treballant en projectes de Smart Tissue, no? de paper intel·ligent. Ells han fet un projecte amb la startup Ainova, que és una startup energètica, que fan sensòrica, tot tipus de dispositius i sensors, especialment en zones de difícil accés, que monitoritzen i ajuden a monitoritzar a través d'enviar-ho en el cloud, aquesta despesa energètica, moltes vegades de maquinària, doncs, a lo millor que en algun cas està obsoleta, o maquinària que té anys i que és difícil de digitalitzar. Doncs a través d'aquesta incorporació de sensòrica poden arribar a monitoritzar la despesa energètica i veure com reduir aquests consums. Això seria un repte perfecte que podria incloure i la proposta de resolució que proposa Ainova. Un altre tipus de projecte diferent doncs és l'empresa Gebro Pharma, una farmacèutica que té un centre de treball aquí a Catalunya. Llavors està fent una prova pilot, això és públic i ha sortit ja publicat als mitjans, amb Humanitecare, que és una startup dedicada al món de la telemedicina. Això és un tema de model de negoci o exploració de noves àrees a les que treballar. Doncs una empresa que es dedica a fer medicaments que entri en el món de la digitalització, de la transformació digital a través d'oferir serveis doncs, de monitorització doncs, de malalties cròniques, etc., que potser són àrees a les que ara mateix no hi han entrat o no estan especialitzats. Un altre projecte és el de l'startup Orpheus. Ells tenen molts projectes relacionats amb l'eficiència energètica en edificis, comerços, gimnasos, restaurants, etc., a través d'aquest petit dispositiu que veieu aquí, que és un dispositiu wireless que permet monitoritzar de nou doncs, els consums energètics en aquests edificis i aconsegueixen reduccions molt considerables d'aquests consums. Un altre projecte és el d'Inomats, és un tema del sector immobiliari. Llavors, a través d'aquesta startup que es diu Parallel, que ofereix un software col·laboratiu per gestionar processos administratius i de ventes, ajuden a les empreses immobiliàries a reduir tot el que és la paperassa al voltant de doncs, un procés d'un nou lloguer, una nova hipoteca, etc., que si ho heu patit doncs sabeu que és un procés a vegades llarg i farragós. Hi ha una reducció important en temes de paper, molt important, i també reducció en desplaçaments, perquè sabeu que un procés de compra-venta o de lloguer doncs, inclou moltes visites en els pisos i demés, doncs això redueix també els desplaçaments que hi pugui haver d'aquella persona, doncs, en el pis, etc.
I un últim cas és aquest de Casa Ametller, que segurament coneixeu. Casa Ametller es va trobar que en ple coronavirus se'ls van disparar les comandes online. Llavors, amb el servei de repartidors, amb la xarxa de distribució que tenien en aquells moments, no donaven abast. Doncs a través d'aquesta startup que es diu Smart Monkey, que ofereixen un servei d'optimització de rutes a través d'intel·ligència artificial i a través d'una mica de machine learning, poden aconseguir reduccions del 20% del temps en aquests distribuïdors. Això va comportar en aquesta prova pilot que aconseguissin arribar a 4 o 5 domicilis més per dia. O sigui, són reduccions del 20-30% que són molt considerables. Vale? Això era per posar alguns exemples de lo que considerem que pot ser una prova pilot entre una startup i una corporació que inclou digitalització o transformació digital i, a part, aquest component mediambiental o de sostenibilitat. Vale? A partir d'aquí, li passo la paraula a la Lourdes. La Lourdes explicarà el funcionament de la plataforma i com podreu trobar aquestes startups i, des de l'altra banda, trobar pimes que tinguin aquests reptes plantejats en la plataforma que hem posat a disposició. Gràcies, Lourdes. Endavant. Molt bé. Gràcies, Albert. Jo sóc la Lourdes Motxales, sóc la team leader de l'equip d'innovació internacional. Sobretot estic en projectes d'innovació oberta a nivell internacional i per això és pel motiu perquè vam llançar la plataforma Catalonia Open Challenges, però que també ens serà molt útil en projectes d'innovació oberta locals com aquest de l'Activa Startup. Jo ara el que faré serà compartir la meva presentació, vale? I entenc que la veieu bé, d'acord? I si no, ja m'avisaràs, Albert. Bueno, doncs aprofitem aquesta sessió per presentar-vos aquesta plataforma Catalonia Open Challenges i us explicarem com utilitzar-la específicament en el marc d'aquest programa. I per què insistim en utilitzar aquesta plataforma? Doncs perquè hi haurà al voltant d'uns 190 projectes aprovats entre les dues convocatòries i per tant, serà difícil, no?, poder gestionar tot aquest volum de connexions que pugui haver entre pimes i startups. Per tant, aquesta plataforma ens ha de solucionar aquest tema. D'acord? A veure, què us explicaré en aquesta presentació breu? Doncs els objectius de la plataforma, com registrar-vos en aquesta plataforma, com publicar un repte, com publicar una solució si sou una startup amb capacitat de desenvolupar solucions, com trobar reptes i solucions dintre de la plataforma. Ara mateix hi ha pocs, realment, però entenem que a partir de demà, no?, i a partir d'aquesta sessió d'avui n'hi haurà més i llavors ja serà interessant que aquí pugueu buscar reptes de pimes i si sou una pime buscar solucions que puguin oferir les startups. Després, com contactar i programar reunions dintre mateix de la plataforma i també quines són les condicions de participació que hi ha. Llavors, pel que fa a l'objectiu. A veure, doncs l'objectiu de la plataforma, molt, molt breument i per situar, és difondre les oportunitats, que com comentava ara mateix n'hi ha principalment oportunitats internacionals que s'han identificat mitjançant la xarxa d'oficines exteriors que té acció. Són 40 oficines que cobreixen més de 100 països. I també les locals que pugueu publicar vosaltres. És una plataforma oberta on mostrem la demanda de forma transparent a qualsevol que entri a la plataforma i tot i que no estiguis registrat. D'acord? També permet la connexió entre els participants tal com comentava. A veure, un momentet, que passaré pantalla. D'acord. Doncs, després, continuem amb el registre. Com registrar-se a la plataforma? És molt fàcil. Un cop entreu, aneu a la part de dalt de la plataforma, aquí està marcat, i veieu aquí en un cercle el registre. Em sembla que l'Albert us compartirà el link. Ell l'ha compartit també a la seva presentació, el teniu aquí sota, però tot i així crec que us compartirà el link directe.
És molt fàcil. Al principi us demana la informació bàsica tant vostra com de la vostra, bueno, com de vosaltres, com de la vostra empresa, i a partir d'aquí bueno, és molt fàcil i és molt intuïtiu. D'acord? Llavors, aquí un cop ja heu omplert la part de dades bàsiques, hi haurà una pregunta, hi ha una sèrie de preguntes que ens ajuden a catalogar-vos bueno, dintre del vostre perfil, per dir-ho així, dintre de la plataforma, i llavors hi haurà un moment que us preguntin "Are you looking for funding for your challenge?" I aquí bueno, hi ha diferents opcions, d'acord? Llavors, aquí heu de marcar, si sou una pime, heu de marcar i teniu un repte i esteu interessats a finançar-lo mitjançant aquest programa, heu de dir "Yes, I am a Catalan SME with a challenge that needs financing." Si, per l'altra banda, sou una startup, doncs el que heu d'indicar és, heu de seleccionar "Yes, I am a startup providing solutions." D'acord? Llavors, a partir d'aquí, doncs, perquè el vostre perfil sigui públic, i això és important, doncs heu de publicar una oportunitat en el vostre marketplace. Un cop registrats, heu d'anar a la vostra opció de marketplace i crear una oportunitat. Només aquells perfils, aquells registrats que tinguin publicat un repte o una solució, una oferta o una demanda, doncs seran visibles. ¿Vale? Llavors, ser visibles, tenir el perfil validat i ser visibles, doncs us permetrà interactuar amb altres usuaris i tenir informació, accés d'informació, la informació d'accés, perdó, a l'oferta, quines startups estan disponibles. Següent. Com publicar reptes? Per una banda, si ets una pime, has de seleccionar Open Innovation Challenges per publicar un repte i catalogar-lo, etiquetar-lo amb aquest amb Activa Startup, d'acord? Per altra banda, aquest és un exemple. És un exemple de l'empresa Surier, d'un repte, diria, que van publicar al Mobile World Congress, d'acord? Així, doncs, més o menys així veuríeu el repte un cop el tingueu publicat. Si per altra banda sou una startup, doncs en la part de marketplace, en comptes d'anar a la part de challenges, heu d'anar a la part d'oferta, vale? I etiquetar-lo amb aquesta etiqueta també d'Activa Startups. Tant per la part de challenges com per la part d'oferta, aquesta presentació que us estic fent jo ara us la compartirem i aquí teniu un link, no sé si el veieu, on podreu consultar, perdó, que se m'ha mogut, podeu consultar exemples tant de reptes com d'ofertes que han fet altres startups. Després entrarem un momentet a la plataforma per veure-ho, ja veureu que és molt fàcil. D'acord? Llavors, com trobar reptes i com trobar solucions. Comencem, si ets una pime, com trobar reptes de startups. Doncs anem al menú de dalt de la plataforma, anem a la part d'oportunitats i apliquem un filtre, busquem offer, apliquem el filtre offer i després anem cap a baix i seleccionem també Activa Startup i així podrem veure quines startups ja estan actives i tenen publicat la seva oferta. Per altra banda, si ets una startup, com trobar pimes amb reptes? Doncs el mateix, anem a la part de dalt del menú, a oportunitats, en comptes de seleccionar oferta, seleccionem Open Innovation Challenges i després també seleccionem Activa Startup. D'acord? Per una altra banda, com contactar i programar reunions dintre de la plataforma. Doncs imaginem que l'Albert té una oportunitat publicada o bé és una startup amb una oferta. Veieu aquí que hi ha la possibilitat d'enviar-li un missatge o bé de sol·licitar-li una reunió. Hi ha la possibilitat de mantenir aquesta reunió via la plataforma, ja que té integrada una eina de videoconferència. Llavors, les condicions de participació, doncs,
el que he repetit ja alguna vegada, l'oferta només és visible si esteu registrats a la plataforma i l'objectiu de la plataforma és connectar directament oferta i demanda. Per tant, en el marc d'aquest programa, el que fem és donar suport a les pimes per connectar amb startups i startups per donar suport a les pimes. I ara deixaré de compartir aquesta presentació i el que faré serà compartir la plataforma, d'acord? Aquí la veieu, aquí aquesta és la home, és la pàgina principal, me'n vaig a la pestanya d'oportunitats, com comentava, vale? Jo ara mateix no estic registrada i, per tant, no tinc accés a l'oferta. El que veig aquí són els reptes i altres tipus d'oportunitats, com les licitacions de compra pública d'innovació o la cerca de socis per projectes d'RD, entre d'altres. Llavors, ara el que faré serà entrar, no? Com estic registrada, vaig, ara ja he entrat com a registrada i és visible la part d'oferta, aquí la veieu. Llavors, aplico un filtre i me'n vaig a buscar el segon filtre per activa startups i veig que ja hi ha 6 startups que han publicat doncs, la seva oferta. I aquí veieu també doncs, per enviar un missatge i per request a meeting, d'acord? Ja veieu que és molt fàcil. Ara me'n vaig a buscar reptes. En el cas de que sigui una startup, me'n vaig a Open Innovation Challenges i me'n vaig a buscar també el filtre Activa Startup. En aquests moments encara hi ha poc moviment, esperem que a partir de demà n'hi hagi més i no tenim cap pime amb repte. Aleshores, el que he fet fa un moment és doncs, posar-li aquesta etiqueta a un repte internacional que tinc. En aquest cas concret és un repte que havia publicat el company que tenim a l'oficina d'Amsterdam, el Paul Barrebel, perquè veiéssiu un exemple, d'acord? I, bueno, i això és com veuríeu el repte. Doncs jo per la meva part això és tot, que estem a la vostra disposició si teniu qualsevol dubte respecte a la plataforma i també respecte al programa, no? I ara, Albert, passaríem a la part de resolució de preguntes i de dubtes. Sí, la veritat és que hi ha hagut bastant allau de preguntes. Li resumeixo alguna amb el Jordi. Hi ha diverses que van en la mateixa direcció. Hi ha persones que pregunten si pot haver algun tipus de vinculació accionarial entre la pime i la startup i si n'hi ha, si passa alguna cosa. Aquesta és una, per exemple. No pot ser del mateix grup, d'acord? No pot ser del mateix grup empresarial, això sí. La cosa és que no pot ser considerada vinculada, no? Clar. També una cosa que em sembla que no hem dit ningú i ara ha sortit és l'idioma de presentació de les memòries, etc. En el seu moment vam parlar per unificar de que tot es presentés en castellà perquè al final els avaluadors poden ser de tot Espanya, etc. Entenc que, Jordi... Efectivament, tindria que ser a castellà per això, perquè els avaluadors, nosaltres després, a més, fem un contracte i amb els avaluadors i aleshores, però sí, tindria que ser en castellà. Vale. Hi ha una, bueno, és per la Lourdes, però jo igual també la puc contestar. Hi ha gent que pregunta si les empreses han d'estar donades d'alta a la plataforma per tal de poder accedir a l'ajut. La resposta és no. La plataforma, com deia la Lourdes, és una eina per facilitar aquestes trobades perquè, com dèiem, doncs, requereix la memòria i tenir la proposta de startup, però requereix tenir 3 pressupostos. Per tant, creiem que és una molt bona eina per facilitar, doncs, per totes aquelles pimes que no tinguin startup en qui resoldre ara mateix aquest repte, puguin trobar aquestes startups. Per cert, bueno, crec que ho ha explicat la Lourdes, però totes les reunions són online. Teniu l'eina, el mecanisme per demanar-ho. Un cop veieu el repte, podeu fer el que deia la Lourdes del request a meeting i durant tot aquest període podreu demanar aquesta reunió. Vale? Llavors, serveix per facilitar, però diguem que des de l'EOI o des d'on reben les sol·licituds no revisaran si heu estat donat d'alta a la plataforma prèviament o no.
Sí, és així, Albert, com comentes. El que és, també és cert és que us animem a que ho registreu perquè bueno, trobareu altres tipus d'oportunitats. No? Ara és una bona oportunitat, aquesta de l'Active Startups, però fem aquesta tasca d'identificació d'oportunitats a nivell internacional i podeu trobar coses que us encaixin. Hi ha una altra pregunta que s'ha repetit bastant, que era el tema de... d'on ha de ser la PIME i d'on ha de ser la startup. I llavors dèiem la PIME amb centre de treball a Catalunya, que no vol dir que sigui catalana, diguem, estricto sensu, que tingui la seu fiscal o social aquí a Catalunya, pot ser també de la resta d'Espanya, però de tenir com a mínim una seu operativa aquí a Catalunya. I la startup pot ser d'on sigui. I d'on sigui... pot ser, principalment esperem que nacional, que a nivell estatal, però podria arribar a ser de fora, pot ser internacional, perquè doncs, el tema de la innovació oberta i la solució pot venir d'on sigui. Per tant, bueno, entenc que Jordi ho corroboreu, però en principi és així. Sí, sí, en principi seria així. No? Sí, que té que operar, té que poder operar efectivament a l'Estat. No? O sigui, això és el que és fonamental. Vale, hi ha bastantes preguntes al voltant del tema de les tres ofertes, etc. Hi ha una part que és s'han de presentar els tres pressupostos o les tres ofertes, però és veritat que en la mateixa memòria s'ha d'indicar quina és la que l'empresa inicialment ha seleccionat o quina és la que tria. Vale? La gent... Això, mira, sí, això és una explicació és molt fàcil. És això... hem fet un model com el de la llei de contractes del sector públic, que són, perquè són a més de 15.000 euros, que clar que ja és, va a més de, que és un contracte petit, no? Clar, ens demanen, l'Hisenda ens demana tres contractes, no? Tres ofertes, no? Tres contractes, tres ofertes. No? I per això ho fem d'aquesta manera. No? Vale. Estic mirant, perquè el xat va baixant i no paren d'entrar. Vale, l'import dels ajuts, pregunta el Salvador, doncs és fins a 40.000 euros. Que hi ha una bona pregunta que és, i si l'ajut sol·licitat és de menys de 15, també cal els tres pressupostos. Si l'ajut és de menys de 15, sí, seria... Si el pressupost, diguem, demanat pel projecte és de, sí. Fos de menys de 15.000 euros. És que és raro... No ho sé, que si tu, que si es dona 40.000 euros i el repte, jo ho veig, no ho sé, jo, i a més que és el 100% del, o sigui, financiem el 100% del projecte, hi ha mínims, no? O sigui, que no hi ha, no hi ha un límit a la inversió, bueno, hi ha un límit al finançament, als impostos i a més, però que és molt més obert que si fora per reglament d'exempció per categories, no? Com la qual, però, bueno, evidentment, està a Xina i està a Xina. Sí, hi ha una altra pregunta. Sí, sí, a més, és un ajut espectacular. Potser és que no ens ho creiem que sigui relativament fàcil de presentar perquè és una memòria, o sigui, està molt ben treballat el que és la convocatòria i tot. Ens pregunten també si les tres propostes han de ser de startups. Sí, claro. Sí, clar. Vale. I sí, també sí. Preguntaven per si pot haver altres conceptes. Diguem, si l'ajut que va a la PIME pot ser altres conceptes. Jo crec que s'ha comentat que era exclusivament les factures provinents de l'startup. No, però... ha de ser de l'startup. De l'startup. Llavors, aquí potser la pregunta és si llavors l'startup pot incórrer en altres despeses, perquè algú preguntava el tema de la subcontractació. No? Entenem que l'startup no s'entén subcontractació, sinó que és pura contractació, però l'startup sí que pot subcontractar, l'startup sí que pot, hi ha un límit. Sí que pot, oi? Però sí que té que ficar una memòria, té que ficar una memòria de tot el que es fa. Vull dir, evidentment, no és un model com el que fan per reglament d'exempció per categories, que a més tens que detallar a qui has contractat, tot, o sigui, és més flexible, però clar, és més flexible, però a més, o sigui, però anem a demanar tots els detalls, no? I si no nosaltres, això pot arribar al Tribunal de Comptes i que demani tot, no? I tota la memòria de què s'ha fet, què ha sigut les hores ombre, què han fet, o sigui. Això es té, quan més informació, millor, perquè si no la demanarem després.
Tornant a preguntar una mica pel calendari previst de tot el que hem explicat, la previsió d'obrir la convocatòria, com deia, que sempre és una previsió i pot anar uns dies amunt o avall, hem dit que seria de l'1 al 30 de juny. Llavors aquí, Jordi, ens pregunten una mica què passa després, no? La convocatòria, imaginem que és de l'1 al 30 de juny. A partir d'aquí, és una mica els temps d'avaluació, resolució i execució, una mica el que preveieu. Sí. Entenem que seria doncs, la resolució, hem dit nosaltres... Ah, vale. Sí, la pregunta era resolució i execució. Home, jo crec que hasta tenim que fer l'avaluació fins a setembre, no crec que tinguem res... no tinguem la resolució definitiva per anar endavant del projecte. O sigui, és de veres que es pot anar treballant, sí, i si després ja tenim tota la informació, bueno, doncs són 8 mesos, com a més, no? Com a molt, el que té que tardar una volta després de la resolució. Això és el que és fonamental. Vale. També ens preguntaven per la naturalesa de la PIME, de la beneficiària, si podia ser algun tipus d'entitat pública o similar. O és a PIME stricto sensu, empresa privada... Té que ser una empresa constituïda, privada, i això és una ajuda PIME. No pot ser una entitat pública. I com hem dit, amb seu operativa a Catalunya, que ha tornat a sortir la pregunta. Aquí jo vull afegir que nosaltres tenim un ajut, pot ser que hi ha gent que es confongui, que vam treure el mes de novembre passat i aquest any la tornarem a treure el segon semestre, que aquí, Jordi, sí que incloem, és un ajut purament d'acció, eh? Sí que incloem les grans empreses i entitats publico-privades o institucions hospitalàries, sobretot, que sí que pot ser aquest validador de la tecnologia, no? Que pot ser aquesta empresa, diguem, o entitat amb qui es faci la prova pilot. Però això, repeteixo, és un ajut d'acció que sortirà, en tot cas, el segon semestre i aquí sí que és més ampli, diguem, la contrapart, no? El que fa de validador. Aquí ho hem dit diverses vegades, és PIME, no pot ser entitat sense ànim de lucre, és PIME. No pot ser gran empresa. Exacte. Petita i mitjana empresa i, a més, societat mercantil, oi? Parlem, Jordi, o sigui, SL, SA, cooperativa i laborals. Vale? Una PIME pot ser una cooperativa, ho acabem de dir, sí, pot ser... diguem cooperativa perquè les cooperatives són societats mercantils, a vegades es malentén amb associació o un altre tipus, no, una cooperativa és una societat mercantil. No, associació no, o sigui, una cooperativa no és el mateix que una associació. Per això dic cooperativa sí que entra, associació o entitat sense ànim de lucre no entraria. També em pregunten una mica l'antiguitat de la PIME, aquí sí que no hi ha establert anys de constitució, no? de la PIME. O sigui, sí, l'antiguitat de la PIME, això dona igual. L'únic és, evidentment, que la startup sí que té que tindre com a molt 5 anys. Vale, això és el que és important. Exacte. També ens preguntaven si la feina en si, el que és la prova pilot, es desenvolupa a casa de la PIME o a casa de la startup. Jo penso que no està... Això definit, no està. No? Això és com el que es vulgui fer. Vale, també ens pregunten, bueno, doncs això, fundacions, associacions, etc. No entren. Estem parlant de PIME, societat mercantil. PIME. O sigui, això és un programa PIME, és el component 13 dels fons de recuperació i estem parlant tot el rato de PIME. Vale. Per aclarir el tema del calendari, perquè s'ha com repreguntat, entenem que la convocatòria és al juny, resolució esperada després de l'estiu, diguem-ho així. Llavors, el període executiu hem dit que eren 8 mesos, llavors hi ha un període d'un mes i mig de justificació i la gent ens pregunta, òbviament, finalment per la tresoreria. No? La tresoreria de la startup ha de ser, entenem, dins del període executiu. Oi, Jordi? És a dir, la factura de l'startup s'ha d'emetre i no sé si pagar dins del període d'execució, per tant, aquests 8 mesos.
Efectivament. I la gent es pregunta després, la PIME més o menys quan trigaria en cobrar? Jo no crec que molt de temps, eh? O sigui, jo crec que en un mes més o menys estaria fet. Vale. Llavors, bueno, per aclarir això que hem dit, resolució cap a setembre-octubre per aquesta primera convocatòria, a partir d'aquí cal aclarir, perquè els nostres ajuts van una mica diferents, Jordi, que són els 8 mesos a partir de la resolució. Vull dir que no es menja el temps el fet de que es trigui més o menys en resoldre l'ajut, sinó que són 8 mesos a partir de la resolució oficial que penjareu, entenc, en el portal, oi? Evidentment. Pregunta altre cop pel tema de en què es gasten els diners. La Laura, l'única manera de justificar l'ajut per part de la PIME és a través de les factures aprovades i portades per l'Estat. Clar, llavors hi ha una pregunta... I a més hi ha una cosa important. Anem a fer auditories, vull dir. Per què? Perquè... bueno, sabem tots de casos que, bueno, pues que són ficticis o el que siga, i anem a fer un estudi mostral d'una mostra de que els projectes que s'han fet o que s'han dit que s'han fet deberes. I anem a enviar els inspectors, no? I auditors, no? Per això, jo crec que això també és fonamental dir-ho. D'acord? Sí, sí, i que existeix sempre la possibilitat de que s'acabi revocant l'ajut si no s'ha justificat degudament, etc. Sí, sí, això, tots els ajuts passa el mateix, sí, sí. Llavors diu, la PIME ha d'avançar els diners i després cobra l'ajut. És així, sí, és així, Josep, perquè l'empresa ha de justificar i part de la justificació és aportar la factura de la startup i el justificant de pagament. Vale, ens pregunten també per la vinculació accionarial d'aquesta startup. Nosaltres tenim algun ajut que limitem també quins són els accionistes d'aquesta startup. Amb això vosaltres teniu algun tipus de limitació o de regulació? Bueno, això sí, ja és el que vols dir, no? Que sigui una startup, però que la startup estigui al 100% participat per una gran empresa. O exacte. Un tant per cent participat, sí. Un tant per cent per un això. Un fons d'inversió. Hi ha un límit mercantil, tindria que revisar ara mateix, hi ha un límit mercantil, me'n pareix que és l'entorn per el 24%, que si està participant més d'un 24% per una gran empresa o per qualsevol persona, és té una activitat de control, una activitat gran de control per a d'aquesta empresa. Altra cosa és que estigui a participar per això, per menys d'un 24% d'una gran empresa, i això no es considera gran empresa. Exacte, de la vinculació empresarial i de lo que es considera tenir el control efectiu d'una altra empresa. Tindre control. Més d'un 24% es considera que ja tindre un control, un gran control de l'empresa, i més del 33% és ja tindre un control efectiu de l'empresa, pràcticament. Vale. Estic revisant, perquè hi ha moltíssimes preguntes. Després tindrem l'informe amb totes les preguntes, les ordenarem i les afegirem a la presentació a mode de preguntes freqüents i per resoldre. Vale? Igualment, el Jordi ha posat aquí una bústia, jo us ho he posat també pel xat, la bústia que podeu enviar preguntes relacionades amb els ajuts, i també us hem posat la nostra bústia a partir de la qual us podem ajudar a fer aquest registre de la plataforma, el tema del curs per aprendre a penjar els reptes i demés, i poder finalment penjar els reptes a la plataforma. Estic revisant, no sé si voleu comentar alguna última cosa mentre es vaig mirant. Com es justifica l'elecció de l'startup que aporta la solució? Clar, aquí ha tornat a sortir la pregunta de, en la mateixa memòria s'ha de posar quina és l'startup seleccionada de les tres. Es pregunten com es justifica per què has triat aquella i no una altra, no? Si és en funció del preu o en funció de la millor resolució. Per tot el que, Albert, tot el que has explicat, no? Els criteris que tenim per a fer la justificació, els criteris que vam anem a tindre, no? Jo crec que això és el que és clau
per a fer l'avaluació. Però dir que és en la mateixa memòria, la mateixa empresa que aporta aquesta explicació de per què ha triat aquella startup. És la mateixa memòria es fa l'explicació. Es preguntaven també diverses persones, ja per anar acabant, amb temes d'incompatibilitat o amb altres ajuts també de Next Generation o amb altres ajuts tipus a Neotech i de més. Més enllà del mínim, és entenc que el mínim és el límit dels 200.000 euros en 3 anys, 3 exercicis, afecta per tothom. No sé si hi ha algun altre tipus d'incompatibilitat. En principi no, a més aquelles que no estiguen en la llei, no? Però en principi no tindria que no té que tindre ninguna incompatibilitat, no. Jo aclararia el DNSH, vull dir que no faça un mal al medi ambient, que no, o sea, això no, i no és que siguin incompatibilitats, sinó que són restriccions. Exacte. Sí, i jo diria que també s'ha de tenir clar que no es poden demanar dos ajuts o obtenir més del 100% per una mateixa activitat. Llavors, si el Neotech també es vol justificar aquesta prova pilot, llavors aquí sí que hi hauria... Que tindré un efecte incentivador. I això què vol dir? Que el projecte té que ser nou, no és que sigui un projecte que ja han fet fa un any. Això pareix que hi ha que explicar-ho, però hi ha que explicar-ho. Exacte. Sí, també ens preguntàvem per la naturalesa de les despeses. Tu ho has comentat breument, Jordi, que les despeses, estàvem dient que era la factura això, però que mai es subvencionarien ni impostos ni despeses financeres, oi? Efectivament. Això, de totes formes, que jo crec que està tot molt ben ficat en l'ordre de bases. Això... anem a publicar la presentació, però es poden clavar en la pàgina web i llegint l'ordre de bases jo crec que queda molt clar. Vale. S'ha preguntat un altre cop, potser no ha quedat clar. Hi ha dos o tres alternatives, diria. Una és presentar la memòria amb la proposta de resolució, els tres pressupostos o de les tres startups i decidir la startup triada. Però hi ha aquesta modalitat de la declaració responsable i és si no hem trobat la startup, encara no tenim aquests tres pressupostos, hi ha la possibilitat d'omplir la memòria igualment. Oi, Jordi? L'únic apartat que quedaria una mica coix és el de l'apartat de la resolució del repte, perquè encara no hem trobat la startup, no? Llavors, és quan presentem aquesta declaració responsable, oi? Per dir que en el termini d'execució, dins del termini d'execució, serem capaços de trobar aquesta solució. Llavors, crec que això també era una excepció amb el tema de la puntuació. Que llavors, clar, aquell element no es puntuava a la memòria i igualment es podia obtenir l'ajut. Oi que és així, Jordi? Sí, deixi-no. Vale. Llavors, igualment, diguem, es podria obtenir l'ajut si la puntuació mínima arriba al 50% amb els altres conceptes i aquest, una vegada s'hagi trobat l'startup, l'empresa ho notificaria, etc. I a partir d'aquí començaria el projecte i dins del termini d'execució i justificació es presentaria la memòria, la proposta de resolució i de més. Efectivament. Vale. Preguntant de nou per la incompatibilitat, etc. Ho hem comentat. Ens pregunten, per exemple, si són... la startup és un subproducte de la startup, si això és possible. Si és una startup que no és la seva línia principal de negoci, però ella es veu capaç d'abordar també a través d'aquesta tecnologia... però és una segona línia. No, o sigui, no tindria que tindre problema per això. Vale, ok. Vale, jo pateixo també per tot, tu. Si està tot ben justificat, evidentment. Exacte. Pateixo per tu, Jordi, perquè ens has dit que havies de marxar puntual. Jo crec que la major part de les preguntes estan contestades i si no, aquest informe i ho penjarem. Ens pregunta a la vostra disposició
per a solventar qualsevol ajuda, o sigui, qualsevol dubte i qualsevol dubte d'aquestes ajudes. Exacte. Bueno, doncs moltíssimes gràcies també per part nostra, per part de la Lourdes i meva, doncs dir que de part d'Acció estem a disposició a través de la plataforma. La mateixa plataforma, a més del registre, etc., doncs també té un lloc de resolució de dubtes. Hi ha una guia de registre per si teniu algun inconvenient a l'hora de registrar-vos. També us hem posat les bústies per si teniu algun dubte amb la part aquesta de registrar plataforma, etc. I teniu el formulari en el nostre apartat web per apuntar-vos en aquesta sessió, en aquest curs que farem la setmana vinent per aprendre a com penjar aquest repte, una mica amb l'exemple i els casos que hem vist avui, que hem explicat, i a partir d'aquí doncs, que pugueu ja pujar el perfil en aquesta plataforma i ajudar-vos a connectar amb aquestes startups que us podrien ajudar a resoldre el repte i tenir les màximes possibilitats d'obtenir l'ajut aquest que ha presentat el Jordi. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, Jordi, Lourdes, i a tots els assistents per haver vingut avui.